Doncs el que he vingut a fer ha sigut presentar Vitala. És una de les primeres spin-offs que ha fet l'IBEC en aquesta segona etapa i bàsicament què és el que fem i qui som. A Vitala el que tenim és una tecnologia que revoluciona tot el procés d'anàlisi de nous fàrmacs a la fase de preclínica. Aquesta tecnologia el que permet és fer anàlisis de toxicitat i efectivitat a nivell mitocondrial. I això és revolucionari. Fins ara no hi ha una manera eficaç de fer-ho a escala, per dir-ho així. Nosaltres venim a jugar dintre d'un ecosistema que ja de per si és un ecosistema molt complet, on hi ha altres CROs que donen altre tipus de serveis. Nosaltres donem un servei que és complementari amb les altres empreses. Com a empresa que és un spin-off i que fa poc temps que hem començat a caminar, doncs el que estem buscant aquí és d'alguna manera donar-nos a conèixer i que la gent sàpiga que venim per ser part de la cultura del parc i col·laborar amb tot el que es pugui en tots els nivells amb totes elles. Jo crec que són claus, perquè cada cop que entro per la porta porto la marxa posada, pujar a l'oficina, fer, i tenim moltes activitats en el dia a dia. I trobar un moment on prens la pausa i aixeques el cap i es comences a veure qui més hi ha al teu voltant, sobretot amb l'actitud amb la que la gent es troba aquí, d'obertura i ganes de col·laboració, és important. És important trobar la manera de crear aquests espais on tots prenguem un segon de respir, d'aixecar el cap i de connectar amb la gent que ens rodeja.